L'any passat va ser molt guapo, a més era com que ningú em coneixia i va ser com una... Bueno, estava super nerviosa i aquest any encara estic més nerviosa perquè la gent té com expectatives. Llavors és com... Jo pensava que aquest any diria, bueno, l'any passat ja ho vaig fer, doncs aquest serà més tranqui. I no, és com una pressió heavy. Però és super agraïda, l'Ita, que de... li vaig fer la broma a en Fran, de tu fes-me digi resident, no?, que ha anat molt bé, i quan em van tornar a trucar va ser com, oh, tio, merci, està molt guai. I a més la diferència d'aquest any amb l'any passat és que en aquesta edició punxo tres vegades. Ara surto de punxar del cavall de Troia, per això vaig pintada així. Després a la una torno a punxar, o sigui que faig com dos mini-sessions i després faré la sessió final a les tres. I sí, m'he preparat al principi per entrar segura, però després no sé què passarà. Però traia quasi segur. Practico molt poc a casa i, de fet, per aquest bolo és la primera vegada que he practicat bastant, perquè he practicat com al principi, les dues, tres primeres mescles, però és que a casa em passa el mateix, en plan, de què em serveix preparar-me un tros de sessió si després veuré el públic i diré, ah, no, si estamos aquí, pues anem cap aquí, saps? Llavors, l'any passat no em coneixia ningú, o sigui, que va ser com una mica, aviam qui és aquesta DJ, i ara, per exemple, acabo de baixar el cavall i és com, tia, estem aquí per tu, no sé què, vull dir, que hi ha gent que ja m'està esperant i, no sé, que hi ha gent, o sigui, que farem caliu segur perquè hi ha penya que ja està esperant una mica la tralla, també. Fa una especial il·lusió sempre, tots, perquè cada poble té la seva essència i el públic sempre és diferent i sempre això, però, per exemple, a mi molt de gust, vull dir, ara, vulguis o no, he punxat molt per Girona, llavors ara, per exemple, el 29 de juny vaig a Sant Cugat del Vallès, el 13 de juliol vaig al Cant i la Font, que és a Prats de Lluçanès, i em fa com molta il·lusió, que al final Girona ja sap qui és la reina, saps? Em fa com una il·lusió sortir una mica de Girona i aviam què passa. Però em fa il·lusió tot el que faré, o sigui que... 2025, no ho sé, vull dir, jo estic en plan com tot el projecte de Rina, que va començar que era un hobby i ha anat evolucionant, el 2025 no sé què passarà. Jo pateixo una mica d'aquest estiu morir d'èxit, d'estar tant en tot arreu que dic, joder, que pesa la Rina, saps? Però no ho sé, vull dir, no ho sé. Ojalà pugui seguir ampliant-me per Catalunya i qui sap si després a Espanya seria, bueno, molaria molt, però no ho sé, no en tinc ni idea.